variació de tipus d'interès. En l'últim trimestre de l'any 2013, Espanya oficialment va eixir de la recessió, perquè tècnicament s'eix de la recessió quan hi ha un increment, una variació positiva del PIB, i en l'últim trimestre de l'any 2013 va ser del 0,1. Eixe és un creixement famèlic, però bueno, tècnicament estem a Xina i sempre és d'agrair que per lo menos la tendència canvie. Però lo realment important i el que ens du al programa d'avui és l'any 2014, òbviament, perquè és l'any que es comença, i sobretot les previsions que tenen distints sectors econòmics de la ciutat i de la comarca, eixa perspectiva, que és el que va ocórrer en l'any 2014. I per a parlar de les previsions a nivell industrial o d'economia en general, però sobretot en la part industrial, que és un sector molt important en la Safor, avui tenim amb nosaltres a Pepe Rosselló, de Don Hierro. Pepe, molt bona esperada. Bona esperada. I Ramon Soler, que té la seva empresa a la Vall d'Albaida, en cal que ell és resident a Gandia. Ramon, molt bona esperada. Molt bona esperada. Bueno, pues, 2013 pareix, o per lo menos les dades macroeconòmiques oficials, pareix que es comencen a variar de signe. No sé si és més el ruïdo que les nueces, si és una intenció, diguem, una injecció de donar confiança per a que la cosa se menege, perquè l'economia també sobretot és qüestió de confiança, però a banda de les coses bones, pues, bueno, a mi m'agradaria marcar un xucotet escenari. Sembla ser que hi ha una lleugera recuperació de la demanda privada, l'últim trimestre per lo menos així no ho ha aparegut. N'hi ha una nova caiguda de la demanda pública, lògicament per atendre a criteris europeus de tema de dèficit, un cert estancament en la balança comercial, sobretot el sector exportador l'últim trimestre pareix que no va ser tan boiant com els altres, un sector constructor que encara és una activitat molt, molt, molt feble, i la sorpresa tal vegada ha sigut el d'equipaments, que la gent pareix que es comença a comprar altra vegada maquinària, i en la indústria això sembla que no, vamos, que pinta molt bé, perquè significa incrementar el potencial, i des de luego ningú inverteix en maquinària si no estàs segur de que, o per lo menos té esperances de que la qüestió vagi a girar. Pepe. Bueno, jo crec que si comparem un poquet conforme estàvem en el mes de desembre del 2012 i conforme estem en el mes de desembre del 2013, evidentment el tema, pues, és algo més positiu. En el 2012 vam acabar a punt, pues, de ser quasi l'intervenció, és a dir, en un creixement pla. Ara, per lo menos, el que pareix que tenim prou clar en el 2013 és que fondo han tocat, i tot el que del fondo, és a dir, això es mou pues, per acabant, pues, ja és un tema positiu. Després, a nivell d'exportació, estem notant que la marca Espanya, és a dir, pues, està tirant. El consumidor estranger europeu, que és el mercat, pues, de referència, pues, de les empreses espanyoles, estem veient ja de que està tirant, volen producte europeu. El tema de comprar producte asiàtic, això pareixeria que ha tocat ja a fondo. També és degut de que quizà els xinos, pues, tampoc estan fent ja tanta pressió comercial, perquè tenen un consum intern propi, entonces, pues, el que no col·loquen els mercats exteriors ja és ja autoconsum intern, i de tot això, pues, ens estem beneficiant. El que també està prou clar és que així hem tingut, pues, l'any 2011-2012, pues, un abaratament del cost de la mà d'obra. Han hagut, pues, convenis, pues, o que no han crescut, o fins i tot, pues, empresaris que han pactat amb els treballadors, i han fet, pues, que la mà d'obra, pues, sigui més barata, entonces l'empresa és més competitiva. Clar, i lleugerament de plantilles. Correcte. Han fet la correcte, mateixa feina amb menys gent. Amb menys gent. I què passa? Pues que els grans inversors estrangers, les grans multinacionals, pues, a l'hora d'invertir, s'han donat compte que el xollo, pues, ja no és anar a fabricar a Xina. A vegades, pues, necessiten, pues, una planta productora, per diversos motius, pues, tindrà en Espanya. En Espanya, millor dit, en Europa. I quan es comencen a triar en Europa, veuen els països de l'est d'Europa, però els països de l'est d'Europa, pues, moltes vegades no estan massa a prop, pues, dels mercats de consum. Pues volen, pues, tindre, pues, lo que és l'arco mediterrani, pues, tindre un país, i Espanya en aquests moments es comença a ser competitiva per a localitzar altra vegada empreses. Veiem, pues, empreses del xoguer d'Ibi, que han agarrat i havien posat, pues, fàbriques en Xina,
y están desmontando y están retornando así. Y entonces pues estén notando en diversos sectores, es decir, que eso pues va tornando, va tornando. Y eso es positivo. Ramón, ¿tú, qué, tú cómo ves? Jo, les xifres macroeconòmiques, els deberes... Són molt justetes, però per lo menos... Sí, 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 però la prima de risc està conforme està, els interessos que paga l'Estat són menys, és a dir, els deberes que les xifres macroeconòmiques... El que passa és que la realitat encara no es veu, és a dir, la realitat no es veu, la gent té dificultats, la gent que està parada segueix sent la mateixa o més, és a dir, hem crescut, és a dir, n'hi ha menys cotitzants a la teva seguretat social, això és una evidència real. Que la gent se borre de les llistes de l'atur no significa que estigui treballant. No significa realment que estigui treballant. Estem esperant en impaciència a veure què és el que ens dona l'EPA que eixirà el 23 de gener, a veure per on van estir, realment. Però la realitat és la realitat. La xifra que és evident és els inscrits a la seguretat social, que això és inamovible. Damunt ahir encara no tinguem tampoc, també és una xifra que també és dubtosa perquè tampoc si sabem les cotitzacions, les quantitats cotitzades, que el que treballa 3 hores també està inscrit i el que treballa 28 hores també està inscrit. Ni les jornades a temps complet equivalents que puguen haver. Si tens dues persones treballant en 4 hores, com si n'hi hagués una a 8 hores. Sí, però els que estan inscrits són dos. Exacte. Estan inscrits són dos. Entonces, és dir, això són xifres que la realitat que se trobem no es nota encara. És evident que el consum ha crescut, és evident també que ahir van donar la xifra de que l'estalvi de les famílies ha baixat, això és un gran problema, que l'estalvi de les famílies baixi és un problema molt greu, perquè deixa que si n'hi ha iniciatives noves n'hi hagués menys diners que eixen de l'estalvi del familiar. Financiació no n'hi ha, seguís no havent-ne, ni en el 2012 n'hi havia, ni en el 2013 n'hi ha hagut, la financiació ni està ni se l'espera, i això en aquests moments, si vulguem que creixi, on hi ha reactivació econòmica, on hi ha diners per a invertir, o no es pot dir, i els diners són necessaris, i això és la realitat, i el 2013 no estaven, ni estaven, i el 2014 no se les ve, no se les ve. El tema de la financiació, jo el que volia comentar és que vam tindre en la CEP, en CEPIMEP, una reunió a finals del mes de desembre, una comissió de treball, és a dir, en els 5 directors territorials de la Banca Espanyola, i vam vindre els territorials del BBV, del Santander, de la Caixa, de Bankia, del Banc de Sabadell, i vam tindre un canvi d'impressions, i el canvi d'impressions va ser positiu. Jo crec que positiu perquè... Almenys esperançador. Esperançador, és a dir, perquè tot el que els arguments típics que hem seguit sentint durant aquests últims 4 o 5 anys s'han canviat. Entonces, el que ens han traslladat és que ells estaven relativament còmodes deixant els diners a l'Estat i l'Estat necessitava aquests diners perquè no trobava aquesta financiació en els mercats exteriors. Què passa? Que com ha baixat ja la prima de risc, i l'Estat està trobant financiació, ja no està emprant diners a la banca espanyola. L'efecte desplaçament del crèdit. I a mi em va sorprendre molt un director territorial que em va dir, oye, mira, ten muy presente que jo a primeros del mes de enero voy a lanzar una instrucción a todos mis directores de oficina, dice, para que salgan a la calle a captar, es decir, créditos, dice, porque yo vivo de dejar dinero. A captar pasivo, dice, si no dejo dinero, dice, yo tendré que reducir plantillas o cerrar oficinas, lo tengo clarísimo. Dice, así es que vais a notar vosotros, es decir, de como presión, dice, para coger, dice, y la industria, dice, estamos todos, van a hablar pues varios compañías de este señor, de altres entitats, y todos nos van a trasladar lo mateix que van a decir. Lo que pasa es que comportem así 4 o 5 anys, sentint alguna cosa així, mira, com Santo Tomàs, fins que no posa el dit dins de la llaga, no ens ho creurem. Però ells ens transmeteixen que el tema ho tenen molt clar, tenen també molt clar que el tema de la morositat, és a dir, el primer semestre encara repuntarà i superarà, però ens diuen ja que a partir de l'estiu, és a dir, del segon semestre, la morositat ja es començarà ja a baixar i a situar-se ja en uns termes ja més assumibles i més. Però, vamos, jo vaig veure tots en idees molt clares, diu, anem a barallar-nos ja en temes de passiu. Encara no, però estem avui a dia 9. La realitat és que això va ser molt difícil
perquè... Bueno, tu, Ramon, com, no sé si encara és conseller de Caixa Ontinyent... No, no, se va acabar el cupo. Però a lo millor tindràs informació d'antics companys que estiguin allí, a lo millor tens informació de primera mà de com es pot veure això. A veure, el problema està en que el banc no va deixar diners a qualsevol. I les empreses estan molt tocades. Estan molt tocades. I això no va ser d'avui per demà que les empreses... Si les empreses no facturen, si les empreses no facturen, no poden recuperar la seva situació econòmica. Entonces, mentre que les empreses no recuperen algo, el banc, que els diners són poregosos, sempre segur poregosos, va ser molt difícil que financin qualsevol cosa. Qualsevol cosa. Van a financiar pues, algun projecte que la viabilitat o que els recursos que tinguin que aportar com es garanties, pues, però hi ha moltes empreses que estan molt tocades. I això no se va solucionar d'avui per demà. Sí, estan molt tocades, però quan veus que dos territorials agarren i el diuen i corroboren, diu, nosaltres pues, tenim prou clar que el que tenia que caure ja ha caigut. La clarida està feta. Entonces, diu, tenim que ara acompanyar de la mà els que queden, diu, per agarrar i tindre clients de 6-3 anys, de 6-5 anys, diu, perquè el que està clar és que els que ara ajudem, la gent pues, té memòria, i després, pues, quan vinguin a treballar, pues, bons temps, és dir, pues, correspondran, és dir, en l'entitat ixa. I clar, això ho vam dir, ja, el que tenia que caure ja ha caigut. Entonces, els que quedem, diu, tenim que apoyar-los i tenim per ajudar-los a que isquen. Bueno, pues, els hem emplaçat, és dir, no, això no va quedar una mera declaració, és dir, ahir pues, n'hi ha una comissió que va fer seguiment, vindran pues, gent de la banca, gent del món empresarial, és dir, pues, para que ens donen pues, unes xifres per corroborar que efectivament el que ells estan anunciant, que van arribar pues, diners a les pimes, que efectivament és dir, arriben. Un altre tema és dir, també important, en el tema del consum, que estàs parlant, pues, la gran distribució, els almacens, les botigues, és que afortunadament ara en estos Nadals els funcionaris han tingut la paga extra. Sí, i al final això és consum. Disposar és consum. D'una demanda és consum. Al final no sé, jo m'havia de voler tornar el major de Gandia que feia anys que no l'havia vist. El 2,5. Conforme l'ha vist estos Nadals. Sí. M'alegre. El 2,5 del 2012. El 2,5 del 2012. D'increment. D'increment. Mm-hmm. Però el 2,5 del 2012 que havia baixat el 15%. Sí, sí, sí. És sí, dir, no? És dir, són increments, és que parlem, és que ha creixut el 2,5 de lo que vinguem. El tema, Salva, tu ho has dit, és un problema de confiança. La confiança és molt important per al consum. I la gent, mentre que veig al costat que en una casa sí i en l'altra també n'hi ha gent que està a parar, que sol es cobra el subsidi, això és la realitat, sí, que sol es cobra sí, el subsidi. Sí, sí, sí. Però ni el que està cobrant el salari, ni el que està cobrant i no deixa de treballar, no deixem de pensar, si s'estan treballant el 80, no, el 76% de la població activa, vull dir, tampoc en diguem, hi ha un 75% treballant, però segueix estant aquesta sensació de no això. Tornant a el que estàvem parlant, el que és important és que en aquests moments ja es veu, com en forma estava dient, que la indústria és important. Falta que la gent es convença que la indústria és important. Perquè no es pot viure, si no hi ha indústria no podrem. És dir, la indústria manufacturera, que al final és el que s'havia... Les primeres manufactures, que al final és el que s'havia... Abandonar, no. No tenien que existir. Així anàvem a ser un país de servicis, un país de jijijaja i res més. Però s'han donat compte, crec que en moments complicats, però s'han d'anar a compte que la indústria manufacturera pot recuperar-se. Però Ramon, tu creus, aquesta afirmació jo crec que no és un acte de fe, és una realitat constatar en les xifres de l'atur de províncies que tenen un pes, el seu pes industrial és molt alt i l'atur és prou inferior. País Basc, Navarra, Catalunya també per baix de la mitjana, encara que Catalunya també s'ha tirat molt a la part de serveis, però en les zones industrials, efectivament, l'atur és molt menys. És a dir, que d'alguna manera la indústria, en el document així que m'has passat, és sistèmica. Sí, sí, sí. És sistèmica. Sí, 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 evidentment. I el que estàvem comentant abans de descomençar, de que tal vegada n'hi ha persones, o sigui, n'hi ha, jo no sé si conselleries,
que per supost ho hauríem de fer, que per això existeix la Conselleria d'Indústria, però inclús plantejaments ja no locals, sinó d'una visió més comarcal de com hauria d'organitzar-se l'economia. És fonamental. I crec que aquest lideratge no s'està fent, s'està fent en pocs puestos. Clar, si t'amuntes com Gandia, que se'n va de la comarca, per els motius que siguin, que potser tenen raó o potser no tenen raó, aquesta visió comarcal jo crec que hauria de tornar-se a fer per a tindre impulsos econòmics d'una visió ja no comarcal, sinó inclús supracomarcal. No? I, el que no podem aspirar és que d'avui per demà pues, mos vinga així pues, una multinacional i com solventes dir, estemes, n'hi ha que sembrar molt, n'hi ha que sembrar, i és ara el moment de sembrar. Ara portem ja pues, 3-4 mesos, està entrant molt de capital estranger, i jo crec que ara pues, el que hauríem de fer és vendre-mos i saber vendre-mos. Però les autoritats locals, comarcals, regionals, això ho tenien que tindre molt clar, perquè no és fer una carta d'intencions, no, és posar els mitjos legislatius, econòmics, fiscals, per a que quan tu no traga números, una multinacional d'aquestes vega que vindrà a València, que vindrà a la Safor, pues això pues és rentable, és dir, i... Però també a les empreses que estan així, és dir, així no podem anar i dir, anem a vendre's perquè vinga, no, és que així n'hi ha empreses, així n'hi ha empreses en aquestes comarques en una perspectiva de creixement importantíssim, però necessiten que les condicions que tinguin siguin les mateixes que tenen altres llocs. El marc que es fiquen, sigui a nivell fiscal, sigui a nivell d'infraestructures, sigui a nivell administratiu, etc., que s'ajude. Una cosa és molt senzilla, hem parlat antes de la seguretat social. El cost de la seguretat social de les empreses d'Espanya és molt més alt que en França, és molt més alt que en Alemanya, paguem molt més, vull dir, ens costa molt més la sanitat, la part que paguem les empreses de sanitat. L'energia és molt més alta. D'aquest tema anem a parlar, perquè era una de les coses que... L'energia és una qüestió que ens afecta molt a les indústries i estem per damunt de qualsevol país que industrial. És a dir, no té ningú sentit el que està passant. La pressió fiscal és que és increïble. Entonces, totes aquestes coses és la que l'administració se té que plantejar, de que això no és una vaca que li va xuplant la llet i al final la vaca es morirà i no tindrà llet. Així el que necessitem és a la vaca, que en aquest cas és la indústria, és el que produís, necessitem alimentar-la i donar-li herbeta ben fresqueta, que es faci ben gordeta perquè pugui donar molta llet. Efectivament. I és el cas. I així això no està fent-se. Així estiguem estirant, hasta que es muiga, hasta que per inanició es muiga, i no passa. I això és el canvi que n'hi ha que fer. I jo no veig als polítics, ni a l'administració central, ni a l'autonòmica, ni a ningú, que se plantegi dient, senyores, vostè està treballant així, vostè anem a donar-li les coses, quin problema té? Vostè té que té problema energètic i no pot créixer o no pot ampliar perquè no té energia? Li vaig a solucionar. No me'n vaig tindre que anar a la Iberdrola del turno, que m'agarrarà, m'espretarà com això, me crearà uns costos que no vaig a poder-los assumir industrialment i no podré fer-ho. És a dir, quines condicions necessite jo per a poder treballar millor? I això és el que, al final el que hem d'exigir, és a dir, doneu-me condicions perquè jo ja m'espavilaré, però doneu-me les condicions bones. Dona més mitjans que jo faré la feina. Jo soc de l'opinió que en el tema de l'energia, que cada palo aguanta su vela. Els consumidors particulars, industrials sí que ho saben, però particulars, almenys són desconeixedors que de la factura energètica, de cada 10 euros, 5 euros se'n van a pagar l'Emoniz, a pagar les instal·lacions fotovoltaiques, les molines de vents, sí. I els impostos. La meitat. Doncs jo crec que l'Estat el que hauria de fer és sanejar això. I si té que recaudar diners, doncs que recaude diners en l'impost X, però que deixi l'energia a banda, perquè si no, tota la competitivitat que estem guanyant en molts temes, per culpa del tema energètic, estem perdent-la. El que no podem fer és en una inflació pues, del 0% i tindre aquests costos energètics que cada any estan pujant a la indústria pues, un 8 o un 10%. Això és inassumible. Que si no foren per aquests costos, possiblement n'hi hauria deflació. Correcte. Però és que tu te'n vas a una indústria francesa i una indústria francesa, pues, el quilowatt pública. I un model de funcionament públic. Realment eficient. Pues, bueno, tenen un cost energètic pues, un 50% inferior a una indústria espanyola. Això és, però això ho té que saber
el consumidor. Això ho té que saber l'espanyolito de a pie, de que així en una factura energètica es diu que el que estem pagant és una barbaritat, però n'hi ha ahí uns costos que són independents del cost de l'energia, i del marge que puga tindre, que tenen un bon marge les elèctriques. Però llevem tot aquest tema, si es té que subvencionar les fotovoltaiques, que sigui via pressupostos de l'Estat, però que no tots en el recibo de la llum, el poder agarrar i dir, mira, és que tenim ja un 20% de producció fotovoltaica. Sí, però n'hi hauria que haver preguntat als espanyols antes, escolta, vostè està dispost a tindre molt de molinets, ser molt ecologista, però que vostè en el recibo de la llum. A lo millor és dir, perquè n'hi ha uns compromisos en temes, és dir, d'energia, que no vinga pues, del carbó, que no vinga del petró, però són compromisos en el mercat comú per a l'any 2020. Però sí, com sempre som més papistes que el papa, no, nosaltres els deures ja en l'any 2012 ja els teníem. Sí, però a quin cost? Tots els països estan fent aquestes polítiques de diversificació energètica en l'horitzó, és a dir, de l'any 2020, que és quan demanarà Brussel·les, és a dir, als països pues, que tinguin un tant per cent d'energia renovable. I així, 5 o 6 anys antes, ja tenim més deures fets, però pagat tots els espanyols no recibo. Però totes aquestes coses tenen solució, perquè totes tenen solució. Perquè tu perfectament, en el tema fotovoltaic, que ja s'ha plantejat, dit, deixa'm que jo ampli la meva instal·lació, baixa'm el preu i deixa'm que ampli l'instal·lació. Si jo tinc 100 kW, doncs deixa'm que me posa 200, me baixa el preu, el preu de mercat, i jo produiré més, i guanyaré, al final guanyaré el mateix, perquè en aquests moments el cost fotovoltaic, el cost de la fotovoltaica està un 70-80% per baix del preu que costava un watt fa 15 anys o fa 12 anys. És a dir, tot això tot té solució. El problema és que la indústria, el gran problema és que la indústria al final de la correguda, el que deia Pep, pugen. Hem tingut uns increments en aquests 3 últims anys impressionants. Inassumibles, és a dir, la indústria inassumibles. En què estiguen compensant-los? En salaris baixos, ho has dit, en salaris baixos. Però no estiguen guanyant competitivitat al nivell que devien de guanyar-la, perquè resulta que n'hi ha altres costos que ens estan mermant tot el marge i podem créixer molt més. En un afegit, que aquesta devaluació interna a nivell salarial està fotent-te la demanda interna el consum. I damunt l'estalvi aquest que estàvem dient, que ha baixat l'estalvi, que no ha pogut créixer, pues no n'hi ha estalvi, que és després el motor per a fer inversions. I evidentment, quan t'estaves comentant això, dic jo, és que crec que lo sorprenent haver sigut que en la devaluació salarial en aquests moments se poguera estalviar més que abans. És que, clar, és, lògicament una cosa comporta altra. I després, aquest tema d'austeritat també està fent que la indústria europea siga poc competitiva gràcies a una revalorització de l'euro. O sigui, que s'estan fent ganàncies competitives per un lloc i fent pèrdues competitives per un altre. Evident. En aquests moments el dòlar està, pues, crec que és un 8% que estava en el mes de juny de l'any passat. Això és un 8% que estàs més car de la importació, facilíssim. Això és un compte a la vella, senzillíssim. Entonces, totes aquestes coses fan que tinguem moltes complicacions. Així i tot, la indústria té un futur impressionant. Així i tot, la indústria n'hi ha que fer tot el possible per donar-li, per fer-li un pont de plata i una autopista perquè pugui créixer. Les xifres de paro, és dir, per a que baixen de forma permanent i no coyuntural. Mira, és que ara pues, ve Nadal i ha baixat el paro. És que ara ve l'estiu, la temporada, per al tema del sector servicis. És la indústria. La indústria són sempre plans de negoci, de desenvolupament a mig, a llarg plaç, i en creixements, és a dir, estables, lentos, però estables, és sostingut. Correcte. Se pot dir, Pep, que a lo millor, anem a veure, pot ser que la indústria, el pes ideal de la indústria espanyola, o per lo menos el que ha tingut en algun moment, estava entre el 20 i el 25%. Pot ser que la indústria no va ser la solució de l'economia, però sense la indústria no n'hi ha solució econòmica? Jo m'agradaria pensar, és dir, que la solució serà la indústria. I m'agradaria pensar, tenim que pensar també que quizà està infravalorat també la indústria agroalimentària.
la indústria agroalimentària té un potencial en Espanya de desenvolupaments tremendo. I en aquesta zona, encara, i està seguint poc aprofitada. I està seguint molt poquet aprofitada. És a dir, així, els recursos que n'hi ha en el clima que n'hi ha, en tota la conjuntura i tota la planificació d'instituts tecnològics, d'universitat, si tot això és dir, li donaran dir, un poquet, és dir, la indústria agroalimentària se n'eixiria, seríem, és dir, la despensa és dir, d'Europa o del món, i això bueno, pues, faria que últimament han sentit pues, conferències de gent pues, que entén més que nosaltres, de gurus econòmics, i aposten molt per el tema agroalimentari com a no futur. Falla, això no falla, perquè no menjar uno té que pot comprar una camisa en guany i si no és l'any que ve, però menjar, així mengem tots els dies. Però per totes aquestes coses, nosaltres que vam ser pioners l'any passat de fer el Congrés Agroalimentari des del CES, al final el que te dones compte és que és precís ajuntar a tots, és a dir, les administracions, els empresaris, els treballadors, les universitats, és a dir, tot això al final té que ser un paquet que s'ajunten tots i dir, senyores, això n'hi ha que fer, perquè sense tecnologia no avançarem, per molt que vulguem fer el sector agroalimentari, necessitem tecnologia, necessitem que la gent es prepare, necessitem que les indústries tecnològicament avancen, necessitem tota aquesta unió que funcioni, i això o se plantegem fer-ho, o xerrant no adelante. Ara n'hi ha que posar. Jo crec que és el moment de posar-se a treballar i de posar-se a que les coses vagin. Pues l'última pregunta va en aquest sentit, perquè l'administració té un gran paper, no en diguem, clavar-se dins dels mercats, sinó que els mercats funcionen i diguem, estiguen dinamitzats gràcies a les seues mesures de contrapesos entre la llibertat absoluta i les normes regulatòries i l'administració és la que té que ficar aquestes normes per a que tot aquest lubricatge funcioni adequadament. 2014, maig, eleccions europees. Maig o juny, ara no recordo. Maig. Eleccions europees. Que passen les eleccions europees pràcticament en l'estiu ja no se fa pràcticament res. Setembre, perspectiva d'eleccions locals autonòmiques 2015, maig de 2015 i generals, teòricament si no n'hi ha ninguna, si no s'avança res, novembre de 2015. Creieu que l'administració estarà o estarà en altres històries? Té que estar. No té més castanyes que estar. És a dir, té que deixar-se de partidismes, d'històries, perquè l'economia... L'escenari electoral en aquests moments és terrorífic. En aquests moments, però en aquests moments l'economia és tan important que això funcione, que ho posem en marxa i que això vagi endavant, que no puguem estar ara dient, no, és que vegem que n'hi ha... No, així n'hi ha que posar-se a treballar, i n'hi ha que posar-se que això funcione. I per això... Els polítics tenen que estar a l'altura de les circumstàncies i crec que estan donant-se compte o s'han donat compte que la societat està girant-los l'esquena i reaccionen i es comencen a sentir la societat i les demandes de la societat o veurem unes xifres d'abstenció, és a dir, altíssimes, bàrbares, que voldrà dir que la democràcia en Espanya costa moltíssim, és a dir, de vindre, d'implantar-se, i és una llàstima que per no estar els polítics a l'altura de les circumstàncies, pues que la gent gira l'esquena i que vega pues, que la democràcia no la solució. Perdona, no, la democràcia és l'únic sistema polític viable i que pot funcionar, però que no mos passe pues, com Itàlia. Italia tens arreres, dir, un client un dia dice, no, dice aquí nosotros, la indústria italiana, la societat italiana, está un poco pues, de espaldas a lo que dicen los políticos. Dice, eso es un mal menor que tenemos nosotros pues, que contar con él. Como si fuera una porga. Correcte. Pues yo voldria que això no ocurría en España. Jo crec que els polítics, és gent, és dir, pues, n'hi haurà gent sensata, gent de coneixement, i ara pues, queden uns mesos perquè demostren pues, la seva valia i deixar un poquet de costat temes personals i interessos partidistes i que veguem pues, que el que interessa és treure aquest país davant, és dir, jo crec pues, que entre tots ho aconseguirem. Molt bé, pues, ens quedem així i ara ens queda més temps. Pepe Rosselló i Ramon Soler, moltíssimes gràcies, com sempre ha sigut un plaer tindre-vos així i ja està una pròxima vegada. Molt bé. Quan vulguis. Bé, en l'acomiadament dels nostres convidats es deixem fins la setmana que ve en una nova edició de Tipus d'Interès. Moltes gràcies.